Ara us volem ensenyar en Guiu, que té 15 anys i ens ha fet arribar el seu vídeo des de Mataró. Ens ha enviat un vídeo molt llarg, on ens feia molts trucs i sobretot ens explicava que un dels seus somnis era que el Mago Pop pogués veure la seva màgia. Per què? Perquè diu que veure l'espectacle del Mago Pop al teatre, van al teatre, diu que allò li va canviar la vida i que va començar a fer màgia, a fer trucs gràcies a ell i que, a més, com va haver-hi la pandèmia pel mig, doncs no va parar d'assajar i vaja, doncs ha aconseguit arribar fins aquí. Aquí el teniu. Meravellós, meravellós. És increïble. Bueno, i no saps la quantitat que n'hem rebut. O sigui, és que... Que bo! Has vist la gent com s'emociona de saber que tu podràs veure els seus trucs, la seva manera de fer màgia. Jo pensava, quan veia tot el que tu has aconseguit produir, teletransportar, aquests trucs, te'ls inventes tu? Neixen un dia d'inspiració? Com funciona un moment de màgia? Doncs hi ha molt tipus de màgia, no? Per exemple, el que veiem ara d'aquest noi, que és una de les màgies més difícils que hi ha, és la manipulació. Té a veure amb la pràctica, no? I amb la repetició de tècniques que venen de centenars d'anys, no? Són tècniques que tenen a veure amb la cartomàgia que fa molts anys que es fan. Amb les mans. I que només depenen de l'habilitat, no? I després hi ha màgies que...